Molt aviat entraran a casa teva. Són històries molt humanes amb protagonistes molt animals. Veterinaris. Dimecres estrena a TV3. Reprenem el Telenotícies amb una cosa que també fa molt especial aquest 11 de setembre i que ens toca de molt a prop a nosaltres, com a professionals, però també a tots vostès com a ciutadans. Parlem del naixement del primer canal de notícies en català. Es diu 324 i aquest matí s'ha posat de llarg, s'ha presentat. De moment està en fase de proves i aquesta tarda, a partir de les 4, continuarà la seva emissió. Així que ara hi podem connectar, no estan en antena, i ells ens podran donar més detalls de tot el projecte. Samantha Vall es troba al nou plató del 324. Bona tarda, Samantha, endavant. Hola, bona tarda, Carles. La veritat és que estic molt a propet d'on estàs tu i d'on està la Raquel, però estic en un plató que és molt diferent al plató que estem habituats aquí a la casa, aquí a TV3. Aquest és un plató virtual. I això què vol dir? Doncs aquest mapa que tinc jo aquí al darrere, que és un mapa de color taronja, es podria canviar en qualsevol moment i posar-se una altra cosa. I això, doncs, és molt important en aquest canal 24 hores perquè no cal canviar de mobiliari, no cal arrossegar taules ni cadires ni canviar absolutament res. Però tot això ens ho explicarà la següent notícia que ens ha preparat un company d'aquí de TV3. Minuts abans de 9:15 del matí, el control de realització del nou canal 324 ja era ple de gom a gom. I era gairebé tothom que ha participat en la gestació i que ara estava a punt d'assistir al seu naixement. Impaciència i nervis. I finalment, a 9:15 en punt, com ja és tradició, el compte enrere, que llença a l'aire les noves emissions. 5, 4, 3, 2, 1, adentra, top. Hola, molt bon dia. Ja ho han vist. Acaba de néixer el 324, un nou canal de televisió de Catalunya. Home, una sensació que fas feina i que deixes una feina feta, que és important, que durarà molt més del que durarem tots nosaltres, que està bé, i home, i que sobretot que entres en nova televisió del futur. Núria Soler, fins ara presentadora de l'Infoca, ha tingut la responsabilitat de ser el primer rostre del nou 324. En contrast amb la remor de l'altra banda del vidre, la Núria treballa en complet silenci, en un plató totalment automatitzat, dotat de modernes càmeres robotitzades. Només taula i cadires són reals. Al fons és un plafó verd sobre el qual s'afegeix el decorat virtual. La redacció del 324 també ha tingut avui la prova de foc. Notícies i reportatges s'enregistren i es munten com no s'ha fet mai, de manera totalment digital i integrada, des del mateix ordinador de cada redactor. A 11:15 hi ha el primer relleu. Martí Gironell, fins ara presentador de l'en directe, substitueix la Núria Soler. Un nus a l'estómac el portava ja des de feia moltes hores. La veritat és que no he passat molt bona nit, però no ho sé, en els primers moments he pensat que tinc molta sort d'estar fent això perquè és el que sempre he volgut fer i esperant que tot sortís bé i esperant que el nus em deixés parlar, no? A casa de la família Miquel s'han seguit amb molt d'interès les primeres hores del nou canal. Hi havia curiositat per saber en què consistia exactament això del 324 i pel que sembla, les expectatives han quedat satisfetes. I jo mateix, a l'horari que faig quan arribo, les notícies, el Telenotícies ja està acabat. Penso que serà una manera també de poder estar més ben informat. Sempre esperàvem a la nit poder veure el TN nit i en aquest cas podrem veure en cada moment les notícies que es puguin anar succeint. Penso que està molt bé, la veritat. Els nens eren els menys interessats. Hauran d'esperar fins que, com ha anunciat avui el director de Televisió de Catalunya, es posi en marxa en un futur un quart canal que podria estar dedicat íntegrament a la programació infantil. Doncs ja hem vist en aquest reportatge que ens ha fet el nostre company Aguilera com és aquest plató. Ara en aquests moments estan veient que el plató és de color verd i realment des d'aquí es veu molt més petit del que vostès estan veient a les imatges. Fins i tot aquestes càmeres que tinc aquí funcionen soles. I aquí justament al costat d'aquell plató està el que seria el control central o la regie. En aquest cas avui sí que hi ha moltíssima gent perquè estem en dia d'estrena i tothom està aquí molt emocionat veient com funciona tot, però aquí només treballaran un terç de les persones de les que estem habituats amb una regie habitual d'aquí de TV3. I encara que veiem que hi hagi moltíssims ordinadors i moltíssims monitors, l'ordinador més important de tots és aquest d'aquí. Aquest ordinador és una guia on està aquí tota l'escaleta, el que vol dir que estan aquí totes les instruccions del que serà un informatiu. Tot això es fa de manera digital. I per què és important que sigui ara
Si senten, aquí veiem que hi ha una altra persona que està parlant. I per què es fa de manera digital? Perquè al ser 24 hores de notícies s'ha d'anar tot això molt ràpid. I llavors la manera d'anar més ràpid és la manera digital. Les cintes aquí passen ja a la història i es poden muntar i desmuntar notícies de la manera com es vulgui. Però tot això, com ho podran veure? Al principi sembla tot molt complicat. Aquelles persones que tinguin una antena individual amb el comandament a distància de casa seva ho poden sintonitzar. I aquelles que tinguin antena col·lectiva han de cridar a un antenista perquè els hi posin un amplificador. Les freqüències són les següents. A Barcelona s'ha de sintonitzar el canal 64. A Tarragona se n'ha de sintonitzar el canal 33. A Girona ha de ser el canal 28 perquè passa per Rocacorba i a Lleida ha de ser el canal 47 perquè passa per Alpicat. Amb aquest mapa, que és molt més entenedor, segurament ho hauran pogut seguir. També és molt important dir una altra cosa. Com que aquest canal és de 24 hores de notícies, això vol dir que aquelles persones que potser se n'anaven a treballar tard o que s'aixecaven aviat al matí podran ara estar completament informats. Ja no cal que s'esperin ni al TN matí, ni al TN migdia, ni al TN vespre. Això és un fet molt important i que des d'aquí tots nosaltres volem que vostès estiguin molt informats. I els esperem ja a partir del dia 12 de gener, que és quan comença aquesta emissió de 24 hores. A partir, això sí, del 28 de setembre també estarem amb vostès, però amb emissió de 12 hores. Fins ara. I encara una altra festa, la gran festa de TV3 que es va fer ahir a la nit a l'Anella Olímpica de Barcelona va ser tot un èxit. Televisió de Catalunya volia celebrar així els seus 20 anys de funcionament i volia compartir-ho amb tothom, amb els que han viscut i amb els que han crescut amb la tele. I el cert és que milers de persones van acudir a la cita, múltiples activitats, concerts, sorpreses, tot plegat per a una festa que va durar 12 hores. Milers de persones es van acostar a la festa de TV3 des de primera hora de la tarda. Els joves que aquest any també celebren els 20 anys se'ls obsequiava amb una samarreta. I mentre esperaven que comencessin els concerts, múltiples activitats. La xurreria del Terrat va ser un dels llocs més visitats, no només per les paperines de xurros gratuïts, sinó també per mirar d'aconseguir un autògraf. I per Santi Millán li tenim que donar aquesta foto. Tenim una foto pel Santi. Santi Millán. A veure si el veiem. Ja no sé el que escric. 12 hores de música sense pràcticament parar en 3 escenaris, però els concerts més esperats van arribar a la nit. La majoria del públic era jove, en molts casos més jove que TV3. De vintage no hi estava jo, o sigui que... No vivíem. Tenim 17. Hem vingut per la meva filla. La meva filla és una fan d'en Santi Millán. I si no veu en Santi Millán pot ser que es mori. Els van poder veure i és que el Santi Millán i el José Corbacho van fer l'últim Apple Tour de la temporada des del Palau Sant Jordi. Avui TV3 fa 20 anys, però passat demà el Santi Millán fa anys i li cantarem tots. Moltes felicitats! Ojos de Brujo van posar el punt final de la festa de TV3, una festa que van poder disfrutar unes 100.000 persones. Gran festa i la nit, i avui, per acabar el Telenotícies, volem seguir parlant encara, per uns minutets, d'aquest 20è aniversari, més que parlant, mostrant un recull d'imatges que formen part d'això, de la història de Televisió de Catalunya. És possible que ens fem una mica pesats, o és possible que algú pensi, si més no. Però el cert és que no cada dia es poden fer celebracions com aquesta, així que amb la companyia de tots vostès ens fa moltíssima il·lusió aquest exercici de memòria visual. L'expectació era gran. Tot Catalunya esperava aquest dia. Jo no feia el pendó.
vull estar amb el programa d'en Casas. Hi haurà vostè jutge aquesta tardor? A vostè li agradaria? Disnem a donar un vol, Mercè cap amunt, aviam que no sé per allà dalt. Senyors Quiximurga, bona nit. Vostè està content, eh? Que tinguin una bona cuina. Això és Telenotícies de TV3. Bona nit. Demà comença a Estocolm. Bon dia i bona hora. Aquestes són les notícies més importants d'avui. Perfecte, nosaltres els seguim. D'acord, canvi. Hola, bona tarda. 7 o 8 persones han mort aquesta tarda en De l'evacuació de diversos dels ferits. En aquests moments encara s'estan evacuant ferits. De la catedral, a Bellmig de Barcelona, on ja han començat a arribar. 9 persones que eren a la casa caserna. Força nens, uns 600 alumnes concretament en el moment. Jo crec que l'abstenció... Ha procedit a dipositar el seu vot al col·legi situat. Han promès aquest matí el càrrec al Palau de la Zarzuela. President del Partit Popular. Bona nit. Bona nit. Anem ara a la informació esportiva. Isabel Bosch. Bon dia. Ahir es va... Molt bé, atenció, atenció! Gol! No podia perdre's una festa com la d'avui. Aquest és l'aspecte desolador del teatre. Feliu ha estat alliberada. He trobat més a faltar. El meu fill. Die Grenzpolizei hält sich zurück. Instaurar un nou ordre en termes... La guerra al Golf Pèrsic ha començat. Bona nit. La guerra del Golf ha acabat. De saludar, felicitar-lo pel seu alliberament. Bona nit. Des de les 3 de la tarda la situació política internacional ha fet un gir inesperat. Hola, bona nit. Doncs ara la situació és com gairebé si estéssim en un estat de setge. La situació prevista per aquesta nit... I les temperatures iniciaran una baixada. I neu, no cal dir-ho. Neu que... Bona nit. TV3, Televisió de Catalunya, comença avui un programa informatiu, 30 minuts. Vull telefonar ara. La tia meva... Hola, ja està, sí, aquí mateix. Sí, he presentat aquesta obra fins ara. Bé, bona nit, Andreu. Bona nit. Sí, perquè és que el tema de la premsa és una mica complicat. Fernandes! Escolta, estigui per la feina. Ja aquestes trucades, en qualsevol cas, al llarg de tota la nit, al llarg d'aquestes 6 hores... David, fill meu, que... Ja està. Si fregues el sonotone, la pila s'activa. Moltíssimes gràcies per aguantar-nos. A reveure. Tanquem la paradeta. Hem tancat una pàgina en la història de TV3 i així arribem ja al final d'aquesta llarga edició del Telenotícies. Els deixem, com sempre, amb el resum de titulars. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Molt bona tarda. Adéu-siau, bona tarda. La convocatòria de les eleccions catalanes marca els actes de la Diada Nacional de Catalunya. Les ofrenes al monument de Rafael Casanova, per on, a més de Jordi Pujol, ha passat la majoria de candidats, ha centrat part de l'atenció. Hi ha assistit Artur Mas, però no Pasqual Maragall, de viatge a Xile. Josep Piqué ha estat escridassat, fet que l'ha portat a dir que potser s'hauria de replantejar aquest acte. I José Montilla, del PSC, ha afirmat que està disposat a parlar-ne. Tant Josep Lluís Carod Rovira com Joan Saura han aprofitat l'ocasió per afirmar que en les eleccions del 16 de novembre esperen aconseguir més vots.